Avui celebrem la primera trobada internacional de drets digitals. És un projecte conjunt que organitzem des de la Mobile World Capital Barcelona i el Govern de l'Estat en el marc de l'Observatorio de los Derechos Digitales. L'Observatorio de los Derechos Digitales és un projecte coral que aglutina més de 40-50 entitats a nivell estatal i que té com a objectiu generar aquesta consciència, aquest posicionament i un espai de reflexió al voltant dels drets digitals. Una de les dades que ha sortit en aquest congrés és que la ciutadania té un desconeixement del que és el terme drets digitals, però no té un desconeixement del que són les vulnerabilitats que sí són conscients que tenen en l'àmbit d'internet i en l'àmbit digital. Tenim una ciutadania plenament digitalitzada, però que és molt conscient de les vulnerabilitats que tenen al voltant de la desinformació, de l'ús de les dades, de la privacitat, de la identitat digital i, per tant, s'ha de fer tot un exercici de conscienciació del que són els drets digitals, que són els mateixos drets, no són uns nous drets, sinó que són els drets fonamentals que tots tenim en l'àmbit digital. Barcelona acull el Congrés Internacional de Drets Digitals i no és casualitat que això passi aquí, a la ciutat de Barcelona. Barcelona ja té un posicionament en tecnologia, en innovació, és la capital del Mobile World Congress, el principal esdeveniment on es defineix el futur de la tecnologia i tots els desenvolupaments tecnològics i d'innovació al voltant de la indústria. Amb el Congrés Internacional de Drets Digitals ara tenim l'àgora de pensament. Com volem que aquesta innovació afecti a la societat? Com definim aquesta societat digital? Per tant, aquí parlem d'ètica, parlem de normes, parlem de regulació i definim com ha de ser aquesta societat digital en la que ja tots en som immersos. I és en aquest context en el que tenim ponents tan internacionals que venen dels Estats Units, d'altres països d'Europa, un posicionament d'Europa molt marcat per aquesta defensa i aquesta regulació de tot l'àmbit digital, on Barcelona vol capitalitzar aquest discurs d'humanisme digital i d'ús ètic de la tecnologia.